Es malo de cojones. Canovelles, Llar d'Estrelles, és el nom que se li ha donat al nou festival cultural que l'Ajuntament del municipi ha decidit dur a terme des de totes les llars per fer més lleugers aquests dies de confinament. Es tracta d'una iniciativa col·laborativa on participen entitats del municipi i persones a títol individual per aportar-hi tota mena de continguts, com ha estat l'aposta d'aquest diumenge on la Vero del Racó ha llegit el conte del Petit Príncep. Aquest cap de setmana la programació també ha comptat amb un bingo confinat a l'hora del vermut o una passarel·la de clowns. Modelo básico de clown, camiseta a rayas y pantalón bombacho de colores vivos y para ir bien conjuntado, calcetines a raya. Una altra de les parts destacades de la programació són els concerts i les interpretacions musicals, com la de l'Ingrid, la Irene i el Rosen, que han cantat Chocolate. El festival seguirà acollint tot tipus d'activitats culturals i d'entreteniment que es podran seguir a través del perfil d'Instagram Canovelles des de casa, una programació que s'allargarà mentre duri el confinament.